dic Ariel, tinc 40, 45 anys, he vingut des de l'Argentina l'any 2003. M'he decidit a fer el curs de català aquest any per parlar-ho bé o més bé que abans, voluntariat, i m'ha semblat molt interessant, així que he de parlar una vegada a la setmana en francès. Espero que t'anirà igual de bé que tots els altres aprenents que he tingut, que fins ara, bàsicament, el que necessiten és això, algú per poder-se llançar a parlar el català, perquè molts d'ells en saben més del que fins i tot es pensen, i la conversa ajuda molt. Donava un poc de vergonya, si correctament se li sent. Sí. Perquè, bueno, com no sabia parlar bé, tenia por de que l'altra gent no m'entengués. No m'entengués.